Universitat Senior del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València. Hola, molt bona vesprada. Per això estem així, en el campus de la platja de Gandia, perquè anem a parlar-los d'aquesta oferta acadèmica formativa pensada exclusivament per a les persones majors de 55 anys que volen continuar aprenent, però ja d'una manera diferent, més atractiva, més lúdica, a través de la Universitat Sènior del Campus de Gandia de la UPB. És el contingut d'avui. Ja ho sabem, avui els oferim el magazín a Telesafor des de les instal·lacions del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València. Ens hem vingut així perquè des d'ací de hi ha molta oferta acadèmica, formativa, i una d'elles està pensada per a les persones majors de 55 anys que volen continuar aprenent bona cosa amb la Universitat Sènior. Anem a entrar al detall d'aquesta oferta formativa del campus, que no té lloc així, sinó en les instal·lacions de la comunitat de municipis de la Safor en la ciutat de Gandia. Però volem saber un poc més d'aquesta oferta de la Universitat Sènior, eh, de la mà d'algunes de les persones involucrades en aquesta iniciativa. Eh, com és Pau Pérez, que és professor d'introducció a la sociologia de la Universitat Sènior. Pau, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada eh, també està la responsable de comunicació de premsa de la, del campus de Gandia de la Universitat Política de València, Sandra Barrancos. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també s'acompanya, acompanya perquè són moltes professors, crec que són nou, després ens ho contaran ells perquè és Luis Midet, professor del taller de literatura del segon curs. Luis, bona vesprada. Bona vesprada. Eh, bueno, Universitat Sènior, eh, comencem per, per Sandra, una oferta formativa per a majors de 55 anys. Molt atractiu, no?, perquè continuen actius i aprenent. Pues sí, és una, una oferta que és que quasi desitjada a la salut de les persones majors de 55 anys, perquè no hi ha re, res més interessant per a una persona major que ja ha deixat de criar o que ha deixat d'estar treballant menys, que tenim més temps lliure, que eh, dedicar-se a fer una activitat intel·lectual que l'enriquisca, cultural, i que a més et permet estar en contacte amb gent amb les mateixes inquietuds que tu. Aleshores, és una, és una iniciativa que quasi que està, que OMS quasi que, que ho, recupe, ho, recomana, no?, per a la gent major, que és estar actiu, no?, intel·lectualment. Sí. Mantindre la, la ment activa, bueno, diem, aquells que tenen temps lliure, però ja sabem, moltes vegades ara els jaios fa més feina que els pares, cuidant els netes, però, bueno, te, poden aprofitar el seu temps lliure. Eh, anirem recordant-ho, la matrícula es pot realitzar a aquelles persones que estiguin interessades, majors de 55 anys, fins al pròxim dia 23, està la matrícula oberta, veritat? Bueno, anem a deixar-la oberta la, un poquet abans, la la tancarem probablement, però bueno, eh de moment encara està oberta sí. i i sí, comença el 23 d'octubre, o sigui sea que esperem que la gent que s'apunten. Mm. i són mm, propostes molt interessants, per exemple, eh quina relació hi ha entre la gandia dels Borja i el Renaixement italià, eh per què ens agrada la música Quines són les característiques de l'arquitectura tradicional a la nostra comarca de la Safor Valldina? Quina relació hi ha entre cinema i literatura? Són algunes de les qüestions que es plantegen en el contingut d'aquesta universitat sènior que ofereix el campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València. Pau, hem dit que tu és professor d'Introducció a la Sociologia. Eh, què es planteja? en la teva assignatura. Efectivament, el que comentava Sandra, és a dir, allí no fem exàmens, allí no avaluem... És important que no hi ha exàmens. És molt important, allí anem a aprendre, és el plaer d'aprendre, el plaer de conèixer, i cada professor aporta una visió general a algun tema. Jo tinc que dir, la meva experiència l'any passat va ser molt positiva, perquè la gent eh participa duna experiència voluntària que és cultural, plena el seu dia a dia i té durant tot l'any un munt d'activitats. No només fem classes, fem excursions al, al territori, fem algun dinar, fem actuacions culturals i per tant la gent se sent molt còmoda. Jo crec que com ha Dit Sandra eh, és una, una activitat molt enriquidora, no? I nosaltres el que hem de fer és animar a la gent a apuntar-se, perquè ho notaves, no? Que segons anaven passant els mesos, la gent se sentia millor i més motivada. Jo ja vaig ser professor de la Universitat Sènior a la ciutat de València ja fa uns anys, i allà sí que n'hi ha molta tradició, és a dir, la gent major o la gent que ja té una certa edat participa d'aquestes activitats. I el que vam voler, amb molt bon criteri, el campus de Gandia va ser implantar-ho així a la nostra comarca. Per això, molts professors, eh, el que vam decidir és participar. En el meu cas, jo aporte algo de coneixement d'introducció a la sociologia. Què és la sociologia? A què es dedica? Quins són els autors? Fem enquestes, fem entrevistes i aprenem una, les eines més bàsiques de la sociologia des d'un punt de vista desenfadat, és a dir, generalista. Que pertories professor en el grau de de turisme, si en la en el Campus de de Gandia. Sí, des de l'any 2007 sóc professor aquí de gestió pública del turisme mm. i col·labore sobretot en les assignatures relacionades en l'àmbit de l'economia i, i donem en el grau actualment el grau en turisme. Clar, eh parlant de turisme, tota l'activitat que suposa eh social en el turístic eh també t'aporta, més no? dades, una visió particular eh, i podria ser molt interessant per, a, per a abordar la, la sociologia. Efectivament, la sociologia és una ciència molt generalista i pot servir per analitzar pues, la situació política, la demografia, pot servir per analitzar l'economia, el turisme i per tant doncs, és focalitzar en algun dels aspectes i, i bueno, explicar i parlar a partir de del que han estudiat els sociòlegs i fer un coneixement general. Mm. Eh, Sandra, comentava Pau, és el segon any, la segona edició, per alguna manera, d'alguna manera, d'aquesta universitat sènior del campus de Gandia de la UPB, eh, i l'any passat suposa que va ir en els objectius molt clars, i clar, la pregunta és, per què no s'ha fet abans aquesta oferta tan, tan atractiva, calia anar treballant i anar a poc a poc? Bueno, suposa que és una qüestió de prioritats, no? N Hi ha tanta cosa a fer, no? I, I, bueno, ha, sigut sobretot una iniciativa, bueno, de direcció que tenim ara, també han canviat de direcció, doncs, pues, bueno, tenen altres prioritats, i també de la, del vicerrectorat, no? La vicerrectora Rosa Puigades, que té molt d'interès, perquè ella mateixa ho diu que ja es fan i que ella està esperant apuntar-se ella mateixa a les sèniors, no? I per això. També, de veres, també volia dir que esta, eh, nosaltres tenim classe dimarts i dijous per la vesprada, i... I bueno, que la gent, si vol apuntar-se, pot anar a la Mancomunitat de Municipis de la Safor també dimarts i dijous, de nou a una, per fer-ho de forma presencial. Però si és gent que no té accés a internet o no s'aclarix, pot fer-ho de forma presencial de nou a una, és dimarts i és dijous, pot anar a informar-se. I si no, doncs a través de la web www.gandia.upv.es doncs també es pot veure la informació estem parlant de, de l'edifici de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, que està ubicada a l'Avinguda la República Argentina de Gandia, jo sabem, dimarts i dijous, eh, des de les 9 fins a la 1, fins a la una poden anar presencialment a, a matricular-se, eh, però no tarden, perquè la veritat és que eh, són dos anys, és el segon any, però cada vegada es nota, suposo que va augmentant l'interès de les persones majors de 55 anys, eh, per assignatures com per exemple la del taller de literatura. Eh, Luis, bueno, el nom està molt clar, taller de literatura, però comenta's un poc el, com planteges aquest eh, taller al voltant de la literatura. Bé, plantegem eh, un taller lúdic. Eh, la literatura se pot entendre de moltes maneres, literatura per a llegir, literatura per a escriure... En aquest cas anem a combinar-ho tot, anem a, he convoyat a altres escriptors de si fora del campus, en aquest cas Maria Josep Escrivà i Juli Capilla. Maria Josep va plantejar, òbviament, en poesia. Saforíssims. <inaudible> saforíssims, saforíssims els tres, sí. I eh, ella farà un taller de, de poesia, pues, suposo que recitarà molta poesia, farà, escriurà en poesia... No sé com ho plantejarà ella. Juli, pues, eh, segurament ho plantejarà més el que és la narrativa curta, que és el que ella practica i és un, un, un dels mestres i jo plantejaré més una narrativa un poquet més, més llarga. No? També parlarem de novel·les, sobre tècniques d'escriptura, eh, bueno, veure també les novel·les, veure la literatura també des de dins, no? des del procés de creació. A veure si traguem algun escritor nou que descobrisca la, la seva... Escritor novell. Novell, novell, novell que descobrisca la seva vocació. Y si no también, yo creo que estos serie de cursos eh lo que te tenes también una otra perspectiva a la de llegir. ¿no? Cuando dices ya ja, dichas ja, de una otra manera. ¿No? Y yo creo que es un tema muy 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 interessant que no estén en los en los en los programes acadèmics, porque yo creo que las classes de llengua i literatura que donem en secundària i en batxiller son una altra cosa. Vale. Pues, teoria rere teoria. Sí, teoria bueno, els bueno, meus companys... És un poc la base, és, necessària. O els sea, meus companys que són profes de llengua i literatura, eh, me costa que ho fan molt bé, no? però a vegades van a estan preocupats per altres coses, no? molt més eh, teòriques, porten un programa molt més tancat, han de presentar-se a unes proves de paus o el que siga i van més... Això és més lúdic, això és més divertit, crec jo, no? molt més pràctic, no n'hi haurà un temari en principi, però no sé per on anirà cada una de les, de les, de les classes. Un poquet el que la gent demana. Eh, clar, eh, Luis ell és professor del taller de literatura de la Universitat Senior del campus de Gàndia, de la UPB, de la Universitat Política de València, però, clar, ell és professor d'economia en el grau de turisme. Doncs bé, la pregunta és, què fa un expert d'economia en un taller de literatura? No ho sé molt bé. No, jo... Eh, a veure, jo soc un... Jo, jo he sigut, com he escrit... tinc diverses novel·les escrites i he sigut autodidacta totalment, no? I m'ha buscat la vida i ha llegit molt, bueno, jo crec que per escriure el que n'hi ha que fer és llegir molt, sí, és no? És la millor escola. I és la millor escola, no? Però també tècniques i això també és important i també he procurat. I, bueno, m'apetia totes aquestes tècniques que ha après durant molt de temps també donar-les a, a conèixer, perquè a mi és un curs que m'ha agradat fer, no? I, i és una cosa que he buscat sempre i no sabia molt bé. Ara comença a estar de moda, eh? tot el que són tallers de literatura, sí que comencen a haver per ahir escoles d'escriure... Afortunadament. Afortunadament, i jo crec que és una cosa interessant, no? interessant i bonica i bonica de fer, i m'apetia m'apetia entrar en ixe, en cap i m'apetia a més també com a altra gent que sé que ho farà superbé, com són Juli i Maria Josep sí. eh, Clar, perquè Sandra eh, tu eres un poc com a responsable de comunicació de vendre entre cometes aquesta oferta acadèmica de la Universitat Senyor del Campus de canter de l'UPB eh, es tracta de, de crear un grup mm, amb ganes, eh, de, amb, amb capacitat de crear comboi perquè clar, no estem pensant en un perfil d'estudiant que estudia perquè ha d'estudiar, sinó que ho fa realment perquè vol i necessita un contingut atractiu eh, per part del receptor, que són els estudiants, però també un professorat en ganes de, de jaleo, no? Sí. no? La veritat és que tots els professors estan encantats. L'any passat s'ho van passar superbé i crec que ells són els més interessats en que ho tornem a fer, no? Perquè, a més, diuen que és un públic molt agraït perquè Clar, doncs pues, això, quan un estudiant està estudiant així, doncs pues, està, pues, n'hi ha que obligar-lo, n'hi ha que presentar això, fes allò, però estos no, diuen, els professors diuen, és que ens demanen més. És la, la, la sensació d'estar que estan tirant de tu, perquè estan demanant més i preguntant-te, i damunt, pues, bueno, pues, gent eh, major que té una capacitat intel·lectual i que té uns coneixements i, i gent que li interessa la cultura, i per tant és gent que, que ja ve llegida de casa, no, diguem, no? és gent que, que, li, que té aquest interès, i aleshores és molt, molt interactiu molt dinàmica, i després entre ells han fet molta, molta colla. Quan, quan es dia que sí fem, perquè eh, Lluís dona classe en la segona, com han dit, no és exactament del segon curs, però si no, diguem que passen a segon, al segon any. És que l'any passat en, eh, es van estrenar, ara passen ja a este segon nivell. I quan diem, per favor, continueu fent-ho, eh? no, no deixeu de fer-ho, que ara ja som tots amics i que, clar, no? es, es crea molt de, molta comunitat. No? I, entonces, és una excusa per a ells també, per a vores, per a quedar després, no? I, I, com dia Pau, pues, també, per exemple, Santiago La Parra, que és l'expert d'Esborja, que és el do, que dona eh, l'assignatura d'Esborja, doncs pues, es va portar a donar-los una classe en el Palau d'Esborja. I ara ens diria, si, a veure si, si som prou i m'on anem a, a Itàlia. I, i, I jo vull anar a Itàlia i explicar-los-ho allà i això, no? I la veritat és que els professors són els més, és que més ganes tenen de fer coses i ara falta que la gent, eh, doncs pues, que li interessi que s'apunte. Ara es diràs un poc, Sandra, el, el, el llistat d'assignatures, però Pau, clar, suposa que això com a professor, com a docent del, del campus de, de Gandia, en el grau de turisme, eh, personalment i com a docent, el que aporta eh, el curs tradicional, eh, així en el campus no té res a veure amb el que estem parlant en aquesta universitat sènior. Clar, és un ambient totalment diferent. Tu pensa que els joves que entren a aquesta universitat volen ser gestors turístics, volen treballar, i nosaltres preparem uns programes per a que ràpidament es connecten amb el món del treball, especialment en el món del turisme. Per això es formem per a treballar en hoteleria, per a treballar en administracions, i es donem una formació enfocada a la pràctica del turisme, i ahir sí que som durs avaluant, tenim un programa eh, exigent i tenen que llegir, llegir el seu treball final de grau per aconseguir el seu títol amb nosaltres l'ambient que es viu en la sènior és un ambient totalment diferent. Nosaltres diem assignatures, però no són assignatures. El que fem són grups de treball, grups d'encontre, on compartim temps i compartim temps de qualitat. No fa falta saber res per apuntar-se, ni tindre estudis previs, ni tindre un, grans coneixements sobre res. L'any passat teníem mestresses de casa o gent que durant la seva vida doncs, no havia tingut contacte eh, amb els estudis superiors i vam disfrutar molt d'estudis aquesta activitat, perquè diguem que et pots tindre uns coneixements en una matèria, però no tens per què saber de tot. No? Aleshores, el que fem així és donar eh, l'oportunitat a la gent d'acostar-se a algunes matèries i de passar un bon rato. No a tots es poden dir, podeu vindre a la universitat, però tranquils, no fa falta que tingueu un nivell bàsic per accedir a la universitat i això ho poden aconseguir amb la universitat sènior del campus de Gandia de la, de la UPB. Eh, bueno, les classes, eh, hi ha un calendari, això sí, un calendari lectiu, les classes es fan des de dilluns a divendres o està són dimarts i, dijous per la vesprada. En, sí, en la Mancomunitat de Municipis de la Safor. És a dir, que per a aquella gent que encara té obligacions que els fills, com, com poguera ser jo, es donem de que cuiden els nets, doncs pues, bueno, pues, tenen dret a un parell de vesprades lliures, no? Que menys. I a disfrutar pues, d'això, de, de, això, de del seu lliure, de la companyia de gent eh, i de passar-ho bé. Bueno, ja estem parlant en però comenta'ns, Sandra, en concret les assignatures eh, que hi ha, perquè són un total de, tens així si la xulla, són un total de, de nou les assignatures, no? Sí, vaig a mirar-me-les perquè, si no, eh, no, no puc dir-ho no bé. Eh, una, per exemple, la, de, la, Safora, el Queries i Cases de Poble, que l'impartís Joan Bautista Tormo, que és eh, arquitecte municipal de Tavernes, un passeig per la història de la música que dona Telmo Gadea, que bueno, que és eh, una persona molt coneguda i un músic sí. molt volgut de la Safor. Interrogar la realitat, claus del cinema documental, que dona el professor Francisco Javier Moral, que dona sis classes en comunicació visual. Beneficis de la intel·ligència emocional, que dona un expert, Albert Martínez Aparici. Sí. Edat madura saludable, actitud positiva que dona també una professora d'ací, sí. l'experiència de la música, de l'acústica a la psicologia, que dona Robert Picó, que és professor també nostre, introducció a la sociologia, que dona Pau, mirades sobre el Renaixement, des de la Gandia d'Esborjo, que dona Santiago Laparra, i també... Eh, eh, ai, no sé on si ha anat el nom... Aliaga? Joan, <laughs> Joan Aliaga, que també dona classe en aquesta assignatura i literatura i cinema, una mirada a dues propostes artístiques que ho dona Emilia Enríquez, que dona classe també així. Bueno, eh, dèiem que totes les assignatures, eh, dimarts i dijous de vesprada, en eh, la Sau de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, eh, per tant, és, és fonamental aquesta col·laboració amb la Mancomunitat de Municipis de la Safor, que des del primer moment està amb la Universitat Sènior. no? Clar, sí, és una, un gran suport que tenim perquè bueno, també és més fàcil i ho pot ser a la gent que, si és de Gandia, poden pues anar, anar passejant. I també pues, igual la gent dels pobles ve a Gandia, pega un passeig per Gandia i és bueno, pues una, una sort ben gran que ens hagin ajudat eh, a cedir-nos l'espai i també ajudant nos a donar a conèixer la iniciativa perquè també pues, ve gent de l'Alcria, d'Oliva, o sigui, que també ve gent de, de la Safori. és una és una iniciativa molt interessant per a la gent dels pobles. I perquè quedi ben clar eh, que no és eh... Eh, plantar les colzes per estudiar. Eh, comentava que hi ha una oferta més, més lúdica, eh, en plan de es fan excursions, isides, escapades, es plantegen aquest tipus d'activitats. Efectivament, sí, hi ha algun dinaret també. Eh? Bé, dinaret. Sí, bueno, per exemple, l'any passat la sènior pues, sortejava un viatge a Compostela i bueno, justament li va tocar a un, la Universitat Sènior de València, no, de la Politécnica, tota la gent que n'hi ha, eh, que són milers d'estudiants, eh, pues, bueno, li va tocar un estudiant de Gandia i se'n va anar de viatge a Compostela. També se'n van anar, per exemple, a dinar al CDT, així de... Eh, pues, també en l'equip directiu del campus, se'ls han portat al, al Palau dels a fer una visita guiada per allí i bueno, doncs pues, n'hi ha pues, això. Tot el, tot el que surja anirem fent-ho sí, sí, perquè estem encantats de, de poder tindre gent major amb nosaltres. Eh, eh, Luis, en el cas de la de l'escriptura, eh, clar, estem parlant de persones majors de 55 anys i és eh, una activitat perfecta eh, perquè el diem, eh, això obliga a mantenir la ment activa, això és bona, bona pràctica i molt saludable. El tema de l'escriptura també eh, va perfecte en aquesta línia de, de mantenir l'activitat eh, mental a la gent. Sí, jo clar, crec, que, crec que sí, a més no n'hi ha edat, per a qualsevol edat és bona per a, per a aprendre. Sí que és una sort, a vegades, treballar en, en temes de literatura tal en gent, en gent major, perquè és gent molt llegida. Sí. I és gent que té temps i potser durant tota la vida ha sigut gent lectora i quan té temps per a llegir, doncs, pues dits molt més. No? diguem que estan en plena, en plena edat de, de llegir molt i, clar, bueno, quan llegis li entra el coquet també moltes vegades d'escriure. No? I jo crec que és una oportunitat, bueno, i és un dels objectius també d'aquest curs, no? pues donar-les aquestes quatre ferramentes i animar-los a que comencen a escriure, Eh, bueno, a gaudir d'altra manera del que són de els llibres. Eh, estem parlant d'aquesta oferta, eh, podem matricular-se el dia 23 d'octubre, comencen les classes fins a, fins a maig. Eh, clar, n'hi ha que fer una matrícula i la pregunta és, el preu? Bé, bueno, doncs pues, 180 euros tot l'any uh -huh. i això, a més, eh, dona dret a ser membre de la Comunitat Universitària Politécnica en tots els drets, és a dir, tots els descomptes que té la comunitat universitària, tenen accés a la biblioteca, a les activitats esportives, a altres cursos que vulguin fer de formació permanent amb descompte de, de comunitat universitària i bueno, pues a vindre a casa, perquè això serà a casa. Bueno, no sempre es té l'oportunitat de quan es superen els 55 anys o als 55 anys poder ser universitari. I així a la Universitat Sènior del campus de Gandia de la UPB està l'oportunitat. Anem a recordar, si els sembla, crec que tinc per ací, es deia eh, així, Al, está disponible la inscripción online. Bueno, ya es va a tancar, eh, pero después es para hacer presencial o en cara online es para hacer la, la inscripción. Sí, es es perfecto, es la, la www.gandia.upb.es. o també es pot fer l'inscripció eh, de manera presencial dimarts i dijous de 9 a 1 de la vesprada en l'edifici de la Mancomunitat de Municipis de Safor que està al carrer República Argentina de Gandia, en el número 28. I ja saben, el 23 d'octubre comencen les classes, així és que la gent major de 55 anys pot continuar aprenent a través de la Universitat Senior del campus de Gandia de la UPB. Eh, no res més, eh, un plaer eh, aquesta xerradeta eh, per donar aquesta oportunitat eh, que no temps, no? Que correguen a apuntar-se. Ah, pues sí, que correguen a apuntar-se perquè, perquè estem esperant-los. Perfecte. Molt bé, un plaer. Pau, Sandra i Lluís, moltes gràcies per prestar amb nosaltres i acostar-nos a aquesta proposta formativa. Molt bona vesprada. Gràcies. Ja ho sabem la el campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València, el Soferís, la Universitat Senior. Si vostè té més de 55 anys, eh, tés lliure o pues que es mereix una pues continuar aprenent en aquesta vida i aprendre duna manera diferent, en ese comboi que suposa fer activitats diverses, de tot tipus que es enriquixen encara com a persones i passarlo bé, que més es pot demanar. No res més, per això ens hem vingut avui al campus de Gandia, així a la platja de Gandia, per oferir-los aquesta oportunitat, la Universitat Sènior. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i demà més, així en el magasin de Teldesafor.